Quim Morales. Hola, sóc en Quim Morales i durant aquests dies de confinament Los 3 ojos bien abiertos. tinc una bona llista de coses per fer. No me interesa, gracias. Per exemple, escoltar la ràdio, Vale, cariño. escoltar bona música a RAC 105, Hoy es un gran día para olvidar la pena. buscar maneres d'atabalar-vos a través de les xarxes socials, Per Facebook. aplaudir el personal sanitari des del balcó de casa. Els veïns tots contents, han sortit a aplaudir i tot. També estic pensant en deixar-me créixer les celles com Fernando Simón, aquest senyor que és tan expert en coronavirus del govern d'Espanya. Hace poco era técnico de aparatos de orejas. I també estic pensant en muntar un laboratori de metanfetamines Esto es Badalona, ¿eh? amb el quimicefa dels meus fills per assegurar-los un futur millor. És preciós, això. Jo crec que amb això tinc mitja setmana coberta. Miri, escolti, perdoni, però... I a partir d'aquí, doncs, no sé, ja trobarem el què. L'únic que fem és oferir coca. Xavier Pérez Esquerdo. Què el confinament? Usted lo pregunta a tu madre. Durant el matí farem una gincana de deures amb els meus fills. Ai, són els teus fills, que monos. A la tarda jugarem a perseguir-nos amb els gats, que en tinc 2, Se habrá muerto. la Dolça ¿Qué pasa? i el MacGyver. I a la nit, com que han tancat les discoteques, Fuki, fuki. he quedat per ballar per Skype amb els meus amics de Cambrils. Estamos súper a gusto en este bar. El José, el Robert, el Huáscar, el Miki, Dígame. l'Òscar, Javier de Lucas. el Miguel, el Javi López Arreglo trajes. i el Fernando. El de los huevos colgando. I sempre escoltant la millor música. Salva de zumbada desde entre dos a capella. A RAC 105. Fíjense. Jordi Ramoneda. Jo aquests dies de confinament estic aprofitant per planxar camises, Molt bé, xaval. perquè sóc el típic que sempre va amb la camisa arrugada, rotllo David Bisbal a Operació Triunfo 1, recordeu? No. Així que, bueno, que quan ja tingui les camises totes planxades em dedicaré a passejar-me per casa arrugant-les Ah, qué guay. perquè així les hagi de tornar a planxar Tu deus ser un imbècil, no? i sigui com un cicle sense fi de planxar, arrugar, planxar, arrugar. Vale, venga, que sí. Hasta luego. Bé, això és un plan que us proposo també per fer vosaltres. me interesa. Laia Flórez. Hola, sóc la Laia. Vinga, m'alegro. Aquests dies m'agradaria netejar la casa al mil·límetre, L'esprai barrejat amb benzina podria anar bé. aprendre a dibuixar i a pintar amb aquarel·les, Sí, però, para. a veure si me'n surto. Pues haber estudiado. He pensat de fer Un confloc. uns camaleons He gustat mal los toros. i aprofitar tots els rotllos de paper de vàter que tenim a casa, que són uns 200, Que ha sortit al telenotícies, això. per fer alguna cosa productiva. Figuritas de pituzo. I Víctor Uller. Què el confinament? Pues nada, tocándome los huevos. El programa quan començarà? Molta conya, però al final acaba amb tragèdia.